Com ja sabeu, durant aquesta setmana hem anat recordant que avui entrava en vigor la reforma del Codi Penal que parlava sobre els permisos de conducció i la penalització de no haver-lo obtingut mai, d'acord? Últimes instruccions ahir a la nit als agents de la Guàrdia Urbana de Barcelona, abans de començar l'ofensiva contra els conductors sense carnet. La consigna és clara, la moratòria s'ha acabat. Els qui després de 5 mesos no hagin aprofitat per apuntar-se a l'autoescola s'hauran d'anar acostumant a la paraula delicte i a les penes de presó. De fet, només han hagut de passar unes hores per veure'n els primers, caçats en controls d'alcoholèmia rutinaris. Pelados no me evitan a mí. Sabes que yo soy una persona normal y corriente, pero un pelado no me mezclan a mí. Pero es que usted ha cometido, señor, 2 delitos contra la ciudad viaria, 2. Vale, pero que no me meten un pelado. Uno por no tener permiso de conducir y otro por dar usted una tasa de 0,75. El que penso és que la gent tindria que saber que la cosa anirà en sèrio, que és que el que xampem sense carnet en 24 o 48 hores estarà condenat. En canvi, quedarà només en sanció administrativa el fet de conduir amb el carnet caducat, disposar d'una llicència que no es correspon amb el vehicle que es condueix o, en el cas dels estrangers, tenir carnet però no convalidat. Pel que fa a tots aquells que se l'hagin deixat a casa, la cosa no anirà més un cop els agents facin les oportunes comprovacions. Lo juro que la tenía ayer. En aquest cas, en tractar-se d'una italiana i no constar a la base de dades, la Guàrdia Urbana la va acompanyar fins al seu domicili per assegurar-se que tenia carnet.